Conversa entre Leopoldo Rodés i Joan Rossell, conduïda per Josep Puigbó, dues persones que no necessiten presentació i que coneixen molt bé el que va significar Carlos Ferrer i el seu treball. Gràcies a tots tres, gràcies a Foment, gràcies a RBA, Ricardo, per acollir-nos un cop més en aquest marc tan excepcional i sobretot gràcies a tots vostès que aquest vespre ens estan regalant el més important, el seu temps i la seva atenció. Moltes gràcies, Josep, quan vulguis. Fa més de 30 anys, Carles Ferrer Salat basava la seva idea d'economia en unes coses que segur que si les traslladem a dia d'avui semblen molt d'avui, molt presents. Deia competència, competitivitat, flexibilitat del sistema, contenció de la despesa pública, potenciar l'estalvi i la inversió, moderació dels costos empresarials i energètics en el foment de la innovació tecnològica. Això sona a idees molt d'ara, no? Doncs fa 30 i escaig d'anys ja ho predicava Carles Ferrer Salat. Va ser una figura absolutament clau en el moment de la transició, en el moment dels pactes de la Moncloa, en el moment del primer acord salarial que van signar la COE i UGT, que no el va signar comissions, la figura del Carlos, la manera com feia les coses, la manera com les presentava, la manera de la perspectiva, el que deia el Leopoldo abans, perspectiva no casolana, sinó perspectiva europea, perspectiva global, va ser una persona absolutament clau i decisiva. Portava la veu cantant, feia equips, hi havia objectius, s'estudiaven les coses i després es conquerien els objectius. Un objectiu important va ser el Foment i un altre importantíssim va ser la COE i altres institucions que el Carlos va presidir i que a vegades ens oblidem, com la UNICE, que ara és la patronal europea i que també va ser una fita que ell va aconseguir, el Consell Superior de Càmeres i altres organitzacions. Un home que es definia a si mateix com a europeista, que dir-ho ara està de moda, dir-ho llavors tenia uns certs riscos. Sí, evidentment els tenia i els va tenir perquè el Carles va ser molt criticat en aquell moment per la seva actitud europeista, però vaja, al cap de poc temps l'ALECE també va ser un dels fundadors, jo crec que però va ser el moviment europeu, va ser el Carlos el que el va evidentment iniciar d'una manera, ja dic, absolutament admirable. Hi ha una cosa que explica el llibre del Francesc Cabana, que va ser detingut una setmana a la presó. Sí. El van agafar fent fotocòpies per declarar-se europeista i defensar un model que era el model de l'Europa occidental. Ferrer Salat va impulsar un programa que el llibre ho explica, el programa ADO, que era un programa que anava a buscar a les empreses fons per invertir-los en la formació d'esportistes d'elit. Això ho va aconseguir Carles Ferrer Salat. Quan s'hi posava, ho aconseguia. Vostè no ha fet el programa ADO, però en aquest paral·lelisme entre les dues figures, vostè ha creat un programa a la COE que es diu España Compite, que més o menys fa el mateix, no? Està inspirat en l'ADO de... Sí, és que quan hi ha una cosa que estava ben inventada i ben feta, com era el tema ADO, i especialment quan hi havia unes Olimpiades, el que tenim que fer és copiar, i el que hem fet ara és aquest programa, España Compite, però per als que vulguin anar o que puguin anar a les Olimpiades i que moltes vegades, tal com és la situació econòmica en aquests moments, els fons que tenen són pràcticament mínims. I l'Associació Barcelona Olímpica 92, d'aquí ja veig un altre membre, que és el senyor Vilarassau, que hi ha algun més que està per aquí. L'objectiu d'aquesta associació era obtenir 1.000 milions de pessetes, que era el que s'estimava que seria el 50% de l'import de la candidatura, del cost de la candidatura, del sector privat. I a partir d'aquí el Carles i jo vam començar a treballar de bracet, i aquí, per cert, el senyor Cabana parla de 56 empreses i van ser 100 empreses, que vam aconseguir els 1.000 milions en poc temps. Va ser un èxit perquè hi va ser fàcil, encara que en aquell moment per allà als Jocs Olímpics ningú sabia el que era. Tant Suárez com Leopoldo Calvo-Sotelo et deien que aquest senyor que es diu Ferrer Salat és molt ambiciós
I això des de la política a vegades no es perdona, no? Que hi hagi gent que estigui fora de la política i que sigui ambiciós per defensar interessos col·lectius. Vostè creu que és així? El Carles era ambiciós, evidentment ho era, i ha estat un gran president del govern espanyol. I va tenir alguns números per ser-ho. I amb les coses clares. I va ser una llàstima que no ho fos. I amb les coses molt clares, diguem que moltes vegades els polítics i en aquells moments de la transició i especialment per gent que venia del règim anterior, clar, una persona que no havia tingut res a veure amb el règim i amb unes idees molt clares, diguem, i amb la seva empenta empresarial, esclar, era diferent de tots ells. Senyor Rossell, senyor Rodés, ha estat un autèntic plaer, perquè aquesta nit potser hem també fet justícia a una figura, jo no diré oblidada, els seus no han oblidada, molts de vostès tampoc, tots vostès tampoc, però de cara a la societat en general n'estic segur que aquest llibre fa una aportació cabdal perquè s'entengui aquesta figura polièdrica de Carles Ferrer Salat i que ben aviat això pugui arribar en castellà a tot Espanya. Moltes gràcies als dos, gràcies també a vostès per la seva atenció.